Era de bon matí quan a Can Rigo aquestes madones de Pòrtol ja ho tenien tot a punt. Esperaven les sardines fresques que han de preparar per donar a tastar a centenars de persones que avui cap vespre ompliran la plaça de Can Flor un any més. Men, bon dia, com anam? Bon dia, ja vol bé. Ja ha arribat la sardina. Ja ha arribat, gràcies a Déu. Men, i quant de quilos hi ha aquí? N'hi ha molt. 60 quilos, mare meva. Men, què és el primer que feis? Bueno, ja la m'han dit en guany, la m'han dit a neta. Ah, això és una bona feina feta, ja. Sí, sí. I ara llevem el gel, la posàvem amb adobo, un pot de llimona, i llavors la farina l'hem per fregir. I ja està. Sí, ja està. I guardada per cap vespre. Per cap vespre, ja. Molt bé. Ara la posàvem aquí, mem, i què es queda aquí de sal? Llimona. Un sud de llimona. Sud de llimona. Molt bé. I després d'aquí, on passa la cosa? La farina. I la farina, però la farina tota sola? No, la farina amb sal i prebebó. Farina, sal i prebebó. Molt bé, llavors ja fregir. Ah, oi, doncs, llavors ha menjat. Hombre, el principal. El principal, no? Sí. Francisca, bon dia. Bon dia. Que això de fer una sardina i d'enfarinar... M'agrada molt fer una sardina. No ho diu molt convençuda? Jo no m'empeix ja no res per no valor de fena. I d'avui serà gros, 60 quilos, eh? Sí. Men, com és això? Perquè vosaltres no sou de Porta, el de bon sou. No, nosaltres som del Garrobé. Del Garrobé? Nosaltres l'únic que... Veniu a donar una mà? A donar una manata. Molt bé. Bueno, i avui cap vespre de venir o no? Va, home, vamos, només faltaria això. Només venir a feina i no venir a pesca. Sí, ja que està gros aquest. Oh, no, vosaltres també sou del Garrobé? Sí, som del Garrobé. Però ja que hem fet tanta de feina, també mos portaré sense les sardines, no? Ja, perquè si veniu a fer la feina i llavors no veniu a... No, hem de disfrutar les sardines. Clar, molt bé, molt bé. Com queda això? Són grosses de termes, jo no me n'entenc. Mira, tiburons. Això són tiburons. Tiburons, està bé. Bueno, i d'on no passarem fam? No. Aquí no se passa fam. No, això no hem de passar gent de pena. I rein també de molta. I d'això se tracta. Això ha servit de bulla. Clar, un poquet de trull. Un poquet de trull. Bé, jo vaig a veure l'altra banda perquè per mi ja n'hi ha qualcuna de cuita, almenys si poden tastar. Sí, perquè totes aviat en menjarem un poquet. Bones, men, com anem? Com va això? Aquesta farina, molt bé. Mentre unes posen la farina, vosaltres ja fregiu. Sí, ara. No? I que haurien de berenar, o que? O sí. Esperant el vespre? No, haurien de berenar, què? Per què s'haurà fet tard? No sé d'on seria. Sí. O retrat. Escolta'm una cosa, per fregir aquestes sardines, perquè estiguin quan toca, ha d'estar sol i ben calent, no? Sí, ben calent. I per aquí, que me diguin jo, quant d'any fa que feis aquest trull? Ja en fa molt. 23. Espera, per aquí ho saben, en això. Quant d'any fa que ho feis? Un altre, 23 anys. 23 anys. Bueno, ja és com una festa imprescindible. Ja no importa estudiar res, ja ho sabem bé. Ho de memòria, no? Ho sabem de memòria, sí. I més la gent ho espera. Sí, també, bueno, que sí. I escolta'm una cosa, enguany la gent jove també hi participa, com és això? Sí, enguany, perquè nosaltres, en tornant majors, necessitàvem mans, i s'espai jove, va venir una altra cosa i jugarem. I venga. La qüestió és que la tradició continua. Això mateix, que continua, que no els hem de dir un altre poble. Clar. Allò, entre joves i la gent gran, avui vespre, sardines. Dina a volar. Molt bé. Antònia, què? Bé. Crema, no? Sí. Queda molt ben col·locat, això, eh? T'ho pareix. Jo ho trob. Ha d'anar sempre dins una creixonera. No, nosaltres tenim la costa, ens posa-li. Bueno, i només faltava si porta o no teniu creixoneres, ja seria bona aquesta. Una monada, i ja has calculat quant n'hi ha, ho comptau, això? No ho he pensat. Ah, no m'ho bastaran. Ni no en menjarem, o no en menjaran, no res. Toni, fes una cosa, guarda en qualcuna, anem a berenar tu i jo. Aquí, deixa-la aquí. Així, aquesta, ara que faig la més lletja, Antònia. Sí. M'és igual, ja va bé. Vinga. Posaré aquí, da. Au. Tradició, germanor entre veïnats i una feina que es viu com una festa. La gent gran de Pòrtol segueix amb l'impuls de l'enterrament de la sardina, ara amb el suport de les noves generacions. Però, mentrestant, ma mare que no me veuen, veniu cap aquí perquè... Ara veuràs. Mira, aquesta d'aquí, au, si voleu menjar sardina, a Pòrtol, vos hi esperen, molt d'any de tots.